Avui, un any més, fem aquesta celebració, commemoració, diada, sobretot dia de lluita, que convoca la Confederació Internacional de Sindicats, per tal d'evidenciar la situació que es pateix al món en relació al treball i també a cadascun dels països del món. Nosaltres, quan van començar aquestes diades, semblava que a casa nostra dedicaríem el dia sobretot des d'una perspectiva solidària. Avui ho hem de fer des d'una perspectiva solidària perquè és global i perquè hi ha molts llocs al món on s'estan trepitjant els drets dels treballadors i les treballadores, la dignitat del treball, el treball infantil, el treball pràcticament amb esclavatge que s'està produint a molts racons del món i per tant això ha d'estar present. Però també ha d'estar present la dignitat del treball a casa nostra. I és en aquest sentit, en el sentit que avui és un dia per recordar doncs, que continuem perdent ocupació, que la gent que s'està ocupant lo està fent en unes condicions absolutament insuportables. Insuportables vol dir amb uns sous de 400, de 500 euros, que en realitat no s'està reduint l'atur, sinó que s'està repartint el treball en sous de misèria i que enfront d'això doncs, hem de continuar la lluita. Que inclou també la situació que es produeix a les empreses amb unes condicions com les que tenim, des del punt de vista de l'assetjament a les persones, des del punt de vista de la manca de garanties per el que fa referència a la prevenció de riscos laborals, per el que fa referència a l'aplicació dels convenis col·lectius. És en aquest sentit doncs, que jo crec que avui doncs, és un dia per situar de manera clara les nostres reivindicacions, el nostre compromís de lluita, sobretot el nostre compromís de lluita amb una qüestió per nosaltres essencial, que és la recuperació dels salaris. La recuperació dels salaris és la pedra que ens ha d'ajudar a sortir de la situació en la que estem. Per molt que s'expliquin que amb les exportacions hi ha prou per sortir de la crisi, amb les exportacions no hi ha prou per sortir de la crisi. O són capaços de generar activitat econòmica dins del país i això es fa a través del consum i per fer bullir el consum necessitem que la gent pugui tenir uns sous dignes, uns sous que acabin amb aquesta situació. Per això també un dia com el dia d'avui doncs, és reclamar el mínim 1.000 euros, reclamar un salari digne, que no vol dir una altra cosa més que a casa nostra s'apliquin les directives europees i en aquest sentit doncs, que el salari mínim sigui el 60% del salari mig, com està passant a Alemanya, que aquest any que ve doncs, tindrà un salari de 1.430 euros, la Merkel a nosaltres ens diu que hem de retallar els salaris, ells pugen els salaris, o com passa a França, amb més de 1.300 euros, o com passen a la pràctica totalitat dels països que som i tenen un salari mínim superior al nostre, i fins i tot Malta, que té un salari de més de 700 euros. Jo crec que avui és un dia important per situar tot això, per donar aquesta perspectiva global a la manca de condicions de treball, per reiterar el nostre compromís de lluita internacionalista i de col·laboració amb la resta d'organitzacions del món, i sobretot perquè la gent a casa nostra sàpiga que per la via de la lluita en totes les vegades ens sortirem en drets i en bones condicions.